N'hi ha hagut per triar i remenar, des de diccionaris de sinònims de català fins a llibres signats per conegudíssimes plomes internacionals com ara Stephen King, Umberto Eco o Daniel Steele. Cadascun d'aquests llibres es venia al preu simbòlic d'€1, tot i que quedava al gust del consumidor la possibilitat d'augmentar aquest pagament a l'hora de dipositar-lo a la urna habilitada per l'ocasió. Es tractava de la venda de llibres de segona mà que ha organitzat aquests 6 darrers dies la Biblioteca Comarcal de Blanes, més concretament des del passat dilluns i fins ahir dissabte. L'objectiu, com han pogut comprovar les imatges, recollir fons econòmics per la Marató de TV3, una experiència que s'ha fet per primera vegada. Doncs mira, nosaltres teníem una quantitat de llibres procedents de donatius dels usuaris, moltes vegades llibres que ens trobàvem a la bústia i que decidíem, després de passar la selecció i amb els criteris tècnics, decidíem no incorporar-los al fons de la biblioteca o perquè els teníem o perquè estaven deteriorats o perquè potser no estaven una mica bruts o així, però que tot i així eren llibres acceptables. Llavors els anàvem guardant i vam pensar que seria una bona manera de col·laborar venent aquests llibres a €1 per lluitar contra una causa que ens afecta a tots i que és el càncer. En total, s'han arribat a posar a la venda al voltant d'uns 500 llibres procedents d'aquestes donacions. Aquesta experiència és similar a la que ja s'ha fet amb més regularitat a la biblioteca coincidint amb la festa de Sant Jordi, quan es fa una fira del llibre usat. El ritme de vendes que s'ha anat produint durant aquests darrers dies ha provocat que d'una manera continuada s'hagin hagut d'anar renovant els estocs, amb un resultat que la directora de la biblioteca valora de manera molt positiva. Home, esperava que la gent tingués resposta perquè com et dic, és una malaltia que si no ens afecta directament, ens afecta en algun familiar, en algun amic, tots malauradament tenim algú que l'ha patit i que penso que tots els esforços són pocs. Llavors penso que sí, que la gent realment, al moment que posessis aquesta paraula, es volcaria. I sí, penso que tothom ha col·laborat en plan formigueta i que tothom que ha passat per aquí ha anat col·laborant. Com a nota anecdòtica, val a dir que els llibres que s'han pogut comprar aquests dies eren majoritàriament escrits en català i castellà, però també n'hi havia en anglès, francès, alemany, rus i portuguès. Un altre equipament cultural de Blanes que aquest any també ha decidit contribuir a la Marató de TV3, organitzant un esdeveniment per primera vegada, ha estat l'Oficina de Català. Alumnes i professores s'han decidit per la gastronomia, portant al carrer una experiència que ja s'organitza regularment en petit comitè quan s'ofereix l'exitós espectacle de les llengües del món per cloure els cursos quan arriba l'estiu. En aquest cas, del que es tractava, era de fer un viatge al voltant de la Terra a través dels tastets de cuina del món. La responsable de l'Oficina de Blanes, Elisa Sola, ens explica com va sorgir la idea de participar a la Marató de TV3. Doncs mira, aquesta activitat va sortir d'una manera molt espontània amb l'equip de professores que tenim i es tracta senzillament de... Els alumnes cuinen plats típics dels seus països, els donen gratuïtament i aquí fem porcions i els venem al preu d'€1. Tots els guanys seran per la Marató. Com poden comprovar les imatges, els tastets de cuina del món s'han allotjat al Passeig de Mar i aviat han tingut clientela. Ho han fet aquest matí, en què Blanes ha culminat una setmana farcida d'activitats organitzades per recollir fons econòmics per la gala benèfica de TV3. La degustació de plats de cuina s'ha pogut fer al preu d'€1, una mostra de plats i postres que, com dèiem, han estat confeccionats pels alumnes de català. Tal com explicava Elisa Sola, sembla ser que aquesta iniciativa, mai millor dit, ha creat escola arreu de comarques gironines. Cap de les oficines de català no sabem que no ens havíem mogut abans mai per la Marató, però enguany ha estat una cosa molt espontània, ja et dic, i a partir de la nostra idea s'hi ha afegit la Bisbal i altra gent del Consorci que també treballa per la Marató aquest any. En total s'han pogut degustar fins a 50 plats procedents de 15 països.